estem de camí cap a la James Bond Island, a Manga. Hem agafat una moto avui, hem llogat una moto i bueno, hem fet ja uns 100 quilòmetres des de Krabi fins aquí i bueno, hem negociat el preu d'una barca i ara estem ja de camí cap a la James Bond Island, una illa molt coneguda a Tailàndia. És un privilegi estar aquí perquè mireu l'entorn, és preciós i a més Look over there. Yeah? Yeah? Look over there. Okay. Dog mountain. Dog Mountain. Over there. Yeah, okay, thanks. Okay. Thank you. Thank you. Estic aquí amb la Merche i és un privilegi perquè bueno, estem sols, completament sols. I això és magnífic. Mireu que maco. Una passada. Precioso, ¿eh? Dog Mountain, porque estaba